L'arbre d'una sola fulla. Hi havia una vegada un arbre que, per la primavera, només li sortia una sola fulla. Cansat de veure's les branques tan despullades, va decidir morir-se. Un moment, va escridassar una formigueta. Arbre capriciós i egoista, no veus que si et mors em deixes sense fulla i aleshores no podré gaudir de la seva ombra per protegir-me del sol i fer-la servir de paraigua i també protegir-me de la pluja? Una mica més amunt, s'hi estava una aranya que va dir: això de morir-te ni t'ho pensis, perquè en les teves branques hi lligo les meves teranyines. I si et mors, les branques es podriran i es trencaran i no aguantaran la meva xarxa de seda. D'un forat a mitja alçada del tronc va treure al cap un esquirolet. Ha! Just a la fusta! Quin poc senderi tens, arbre capriciós! I un cop mort, què? Les parets del meu cau es faran malbé i el trespol es podria trencar i rompre'm el cap. Res de morir-te, ho sents? De sota la terra, i arran de l'arbre, també va treure al cap un petit talp que es va afegir a les queixes dels altres. Mira, arbre, per aquí dalt et pot semblar que estigui molt sec, però les teves arrels són tendres i gustoses. Si et mors, em deixes sense rebost. A la fi, una majestuosa àguila va posar-se a la branca més alta de l'arbre i va dir: treu-t'ho del cap això de morir-te, arbre d'una sola fulla. No et pots morir, perquè les teves branques són les més altes de l'indret i jo les faig servir d'escambell per vigilar la contrada. I l'arbre d'una sola fulla va pensar que, tot i tenir una sola fulla, era força útil pels altres. Així és que va decidir viure una colla d'anys. Quants? No ho sé, perquè encara és ben viu.